L'excap de la Guàrdia Civil a les Balears, el coronel Jaume Barceló, serà el nou director general d'Emergències Interior. És un dels noms aprovats avui pel Consell de Govern. Barceló, nascut a Campos el 1957, es va jubilar el passat mes d'octubre i va passar a la reserva. Al capdavant de la Guàrdia Civil, una de les seves darreres actuacions va ser aquesta, al Llevant de Mallorca, en la recerca dels desapareguts a la Torrentada. Des de gener d'enguany, però, va entrar com a assessor precisament a la Direcció General d'Emergències Interior del Govern. Ara la dirigirà. Montserrat Vallribera, ha estat la sorpresa en aquest Consell de Govern ple de nomenaments. Efectivament, dels 10 nomenaments que s'han aprovat avui, el del coronel de la Guàrdia Civil, Jaume Barceló, és el que més ha cridat l'atenció. Tant és així que durant la roda de premsa els periodistes han preguntat en diverses ocasions si el seu nomenament havia generat friccions entre els socis de govern. La portaveu Pilar Costa ho ha negat taxativament i ha assegurat que l'executiu el considera idoni per la seva experiència en la coordinació d'efectius. Avui també hi ha un altre nom propi, el de Francesc Cantí, que ha estat nomenat comissionat autonòmic de les Balears a Madrid. És una figura de representació institucional del govern que ja existia, però que fins ara no s'havia posat en marxa. Antic tindrà una primera tasca i és seguir l'evolució del recurs contenciós administratiu que el govern autonòmic ha decidit presentar davant el Tribunal Suprem per reclamar al govern de l'Estat la gestió de les aigües exteriors del Parc Nacional de Cabrera, que són les aigües que s'han incorporat amb la recent ampliació del Parc Nacional. Que aquest nomenament s'ha dut a terme perquè consideram que és necessari per tal de mantenir una activitat constant i eficient de seguiment i avaluació de les relacions del govern amb les institucions d'àmbit estatal.